Company, companya, segur que ets un d'aquests centenars de docents que ha obtingut plaça i nou destí en aquest curs. I t'estaràs preguntant, i ara què faig? Doncs bé, aquí tens 5 consells que t'aniran molt bé per començar. 1. En el moment en què tinguis l'homenament definitiu i plaça, truca o vés al centre i pregunta quins són els nivells i les matèries que impartiràs al pròxim curs. 2. Entra a la pàgina web del centre i busca els següents documents, que a més, són de caràcter públic. I els documents són el projecte educatiu de centre, el pla anual de centre, l'estratègia digital de centre i les 9 normes d'organització i funcionament de centre. Amb aquests documents tindràs tot el necessari per tenir una visió global del funcionament del centre on has obtingut vacant. També la seva estructura jeràrquica, així com les línies pedagògiques i didàctiques. 3. El primer dia has de tenir molt clar quins són els membres de l'equip directiu i quins són els seus càrrecs. També buscar el coordinador o coordinadora de nivell en el qual has estat assignat, així com la persona responsable del teu àmbit o departament, els profes de secundària. Ells seran els que millor et podran ajudar a resoldre els dubtes que tinguis. Sobretot no sigueu tímids, pregunteu tot allò que no tingueu clar. 4. Coneixeu el coordinador o coordinadora digital, ja que solen ser de gran ajuda i us donaran accés a tot el que tinguin compartit dins del domini educatiu, així com materials didàctics, llistat d'alumnes o correus electrònics de famílies. 5. Per últim, i no menys important, dona't un espai per conèixer el personal no docent, sobretot el personal de consergeria. Són una peça clau en el dia a dia de la nostra feina.